Al front de tots ells, el seu capità cristià, en Jorge Campos Micó, que ben orgullós hi fa la seva entrada triomfal per Daniel Gil. Els aplaudiments no cesen i fan que els sentiments i les emocions es contagien a tots els assistents. A més, aquest any és un any molt especial per a tots els mariners i marineres, ja que enguany es compleixen 150 anys de la seva fundació. Van ser de les comparses que donaren origen a la festa dels moros i cristians d'Ontinyent. Per això estan d'enhorabona i enguany han celebrat diversos actes per a celebrar. També fou una entrada molt especial per a la seva primera tro, na Lucía Gil Vidal, que podia sentir en la seva pròpia pell com l'esforç concentrat durant tot l'any donava els fruits que s'esperaven. Tots ells feren gaudir amb la seva capitania tant als espectadors com als mariners i marineres que visqueren una emocionant capitania.
Tots gaudiren de veure ben orgullosos el capità de tot el bàndol moro, en Joaquín Segura Cortés. Ell vivia la seva entrada més emocionant en tots els anys de la seva vida festera. Però no estigué sol, estigué acompanyat del primer tro de la seva comparsa, en Vicent Revert Pla, que també visqué una entrada molt especial.